dir que els simulava el vostre estil, que teniu futur, que teniu potencial, molta energia, un directe explosiu. Tenen la recepta perquè el vostre nom s'escriu amb lletres grans. El missatge s'haurà de canviar si voleu entrar al mercat. No importa qui sou ni què penseu, ara esteu sota els meus peus. Heu aprofitat el que en aquell moment venia, un discurs repetitiu i triple fabricat, oferint més verd al panorama per conquerir cervells destruents. Ara oblideu qui vareu ser abans, per 4 pavos canvieu de costat. Què se n'ha fet del que vau predicar? S'ha endut el vent junt amb la vostra certesa i la vostra dignitat. Si voleu tornar a dir veritats, ja no ens vingueu a buscar. Com bons súbdits podeu anar a llafar el cul del qui us va enredar. Heu aprofitat el que en aquell moment venia, un discurs repetitiu i triple fabricat, oferint més verd al panorama per conquerir cervells